Yo supongo que os debería dir, añadir agua hasta casi cubrir la carne y luego pues que vaya haciendo chup chup. Enric! Apa, que no, què passa? Et veig molt prima. Ja menges bé. Et trobes bé? És que fas mala cara i tot. Què va? Estic molt bé, millor que mai. Què és que saps? Tot. Què vol dir tot? Tot vol dir tot, Vicenç. Ho va explicar la Isabel amb molts detalls. Hòstia, quina vergonya. Totes les proves indiquen que és estèril. Mai no podria ser mare. L'Albert i jo vam sortir de la consulta completament nuts. Es veu que tot ho faig malament. Tampoc és això. Estic que il·lusionada per posar-me aquella roba. Estic molt susceptible, ja ho sé. Jo només volia que estiguessis bé. Faig el que puc. Deixa-ho estar, mare. Si m'ajudes molt, em fas molt costat. No t'hauria d'haver parlat així, perdona. Agafem les paus. Sento com si ella fos aquí amb vosaltres. És el moment de dir-li que tot el que m'ha passat de bo, tot el que ens ha passat en aquests 2 anys, li devem a ella.